Les dades de contagi a Calaf es disparen. És per això que l'Ajuntament ha decidit posposar la inauguració de l'espai social i cultural Carmen Arrojo Maroto i suspendre la celebració de l'entrega de premis dels Jocs Florals. Ambdós estaven programats pel proper divendres 23 d'abril, diada de Sant Jordi. El consistori municipal ha pres aquesta decisió després que les dades de contagi hagin empitjorat considerablement aquesta setmana. El municipi ha registrat en aquests últims dies algunes de les dades més elevades des que va començar la pandèmia ara fa un any. S'han detectat 49 casos positius a la localitat, el que suposa que s'ha passat de 215 a 264 positius acumulats. Així mateix, la velocitat de contagi ha pujat fins a 1,93. A més, el risc de rebrot ha augmentat significativament fins a situar-se als 2.775 punts, quasi 7 vegades més que la setmana passada, que estava en 479. Els efectes de la situació sanitària s'han vist reflectits en els centres educatius. A l'escola Alta Sagarra hi ha 6 grups confinats i a l'Institut Alexandre de Riquer hi ha 8 classes confinades. També hi ha una vintena de membres del professorat confinats. Aquesta setmana s'està fent un cribratge massiu a tota la comunitat educativa d'aquests centres de Calaf. Davant d'aquesta situació, l'Ajuntament està treballant per aconseguir que el Departament de Salut faci un cribratge massiu amb proves diagnòstiques de la Covid-19 a tota la població d'aquest municipi de l'Alta Noia.